tarde. Este any és un any especial perquè sempre anem a buscar la flama del Canigó en posta. Enguany, per primer any, hem aconseguit anar a buscar-la al Canigó. Esperem que això sigui un referent per tres anys, que puguen anar més, que l'any que ve puguen anar més gent, gent de la població, gent que li vingui bé la festa de Sant Joan, que tingui la il·lusió aquesta de viure les sensacions que vivien abans en este poble. Intentarem que no es perdi. I bueno, des de la flama del Canigó mos envien un manifest. La flama és un escrit de llibertat que simbolitza la unitat de la llengua catalana per sobre de les vicissituds històriques de les fronteres polítiques. Una tradició iniciada l'any 1955, que va partir de l'any 1966 a esdeveniments d'una bandera d'unitat i llibertat que agermana el nord i el sud de Catalunya i que any rere any ens arriba per renovar el nostre compromís amb la llengua i la cultura catalana i estendre'ls a tots els pobles i ciutats dels països catalans. El foc és un element simbòlic, present en les tradicions més arrelades i distintives de la cultura catalana des de temps immemorial. En la nostra tradició i costumari de festes del foc han ocupat un lloc destacat, lligat a les nostres celebracions i present en les altres importants arreu dels països catalans. Igual que la flama any rere any renova la unitat de la llengua catalana, nosaltres també, any rere any, renovem el nostre compromís amb la justícia, la pau i la llibertat. Que la flama ens il·lumina el camí, que esdevingui la nostra llum de futur i d'esperança. Mantinguem-la sempre encesa com un símbol de democràcia, justícia i llibertat. Que sigui la flama la nostra bandera de cultura i llibertat. Sortiu al carrer a rebre la flama. Gaudiu de la vida i de la nostra festa de Sant Joan, la festa nacional dels països catalans. I sapigueu que passi el que passi, ens retrobarem en llibertat. Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya, presó d'Alcalá-Meco, maig del 2019.